Aquests ninots que veiem plasmats a la façana de l'Escola Vall d'Aro de Castell d'Aro són el que la Joana Burcet anomena els ninots del psicològic. Precisament l'artista gironina participa aquests dies en la Setmana de la Creativitat que celebra el Centre Educatiu de Castell-Platja d'Aro. Durant 7 dies els nens i nenes de l'Escola Vall d'Aro estan treballant la creativitat. De fet, aquest és el projecte comú que desenvoluparan al llarg del curs tots els alumnes. De tenir en compte que si parlem de creativitat, la Joana Burcet fa més de 20 anys que hi està plenament abocada. Ella és la mare d'aquests 4 ninots que són la base del que ella mateixa anomena el món del psicològic, un món paral·lel al món que es veu, al món físic, de manera que, segons explica, hi ha 2 mons que caminen l'un al costat de l'altre. Els 4 ninotets conformen per la Joana els xips del cervell, que tots tenim al cap i que només cal mantenir ben desperts i en plena forma. Això és precisament el que està intentant fer amb els alumnes de l'Escola de Castell d'Aro. Això sí, adaptant-ho a cada edat. I a cada classe parlem precisament del món del psicològic, que el representem amb el lògic, la memòria, la creativitat i la imaginació, però aquesta setmana parlem més de la creativitat, que no podem deixar de parlar de la imaginació també una mica, perquè jo dic que la creativitat és la clau que obre les comportes del món de les idees i amb la imaginació totes dues fan que les mainades trobin solucions, inventin. I aquí és el que estem fent. Els hi faig distingir el color real del color imaginari, la forma real i la forma imaginària, que hi ha un món molt gran d'imatge i so, el món del disseny, tot això. Segons l'edat, es fa d'una manera o de l'altra, perquè vas estirant del fil segons la capacitat de les criatures de cada classe. Amb la ment ben desperta i el llapis en mà, els nens i nenes de 3er de primària han abocat sobre el paper tot allò que els ha vingut al cap aprenent a extreure totes les idees, trobar solucions quan cal i distingir el que és real del que esdevé imaginari. És que la creativitat ja la tenen de naixement. Precisament a 7 anys se'ls ha de ser sobre perquè no els hi marxi, perquè tothom diu arriben a 7 anys i ja no imaginen gaire. És perquè se'ls ha de fer distingir el que és de debò, les coses reals i les coses imaginàries. Després ells, com ho han entès bé, continuen seguint imaginaris tota la vida. La Setmana de la Creativitat forma part del Pla d'Excel·lència al qual està immersa l'escola, conjuntament amb tots els centres educatius del municipi, i que desplegaran durant 4 anys. L'excel·lència entesa com que cada un dels nens que hi ha en aquesta la Vall d'Aro, tots tenen algun talent, tots tenen algun potencial, tots tenen alguna cosa que demostrar. Llavors, la creativitat ens obre una clau, és una clau que ens obre possibilitats d'inventar, de solucionar, de crear, de ser artistes, de ser tecnòlegs, de ser el que sigui. La Setmana de la Creativitat ha permès als nens i nenes conèixer quelcom més de la capacitat de la ment per associar idees de manera nova o inventar objectes i solucions originals als problemes als que s'enfronta.